la diferència entre un romà i el que podria ser el món colonialista que coneixem nosaltres, recordeu la famosa teoria de Sir Ronald Syme dels tres grans imperis, els tres grans imperis són el romà, l'espanyol i el britànic, segons Sir Ronald Syme. Bé, no és comparable l'imperi romà amb els altres dos imperis subsegüents. Primer, per l'evolució històrica. Segon, per la consciència individual, sigui dels que ocupen, sigui dels ocupats. Per tant, això és una cosa que és clara. Els romans no fan una política colonial com les que fan, doncs, les potències europees que van ocupant territoris. I d'altra banda, els pobles ocupats no reaccionen de la mateixa manera que van reaccionant a l'evolució històrica. Per tant, això és un fenomen que hem de tenir molt clar. La llengua llatina és una llengua imposada als territoris que ocupa, fins i tot a Grècia. Hi ha una prova indiscutible d'aquesta preponderància romana i és que l'imperi romà ha caigut, queda l'imperi bizantí. Quina llengua parla l'imperi bizantí? Grec. A l'exèrcit, com és comandat? El llatí. Fins a la caiguda de l'imperi romà, bizantí, a l'exèrcit bizantí obeeix les ordres en llatí. Levare signa vol dir anem endavant. Per tant, és una cosa que és claríssima i la tenim provada. Què passa? Una llengua que s'ha imposat a altres llengües. A llengües de la qual, com el grec, per exemple, la cultura dels romans és teòricament inferior a la dels grecs, però els romans s'imposen. El grec continua vivint. Fins i tot es diu que l'aristocràcia romana parlava llatí amb accent grec, perquè els hi posaven pedagogs, que és un mot ben grec, que els hi ensenyava grec. Per tant, és una cosa curiosíssima, que és una aristocràcia que parla una llengua dominada, per no dir, i és una cosa curiosíssima. Per tant, hem de pensar que aquests fenòmens, quan Horaci diu que un cop capturada Grècia va capturar el seu tosc dominador, és a dir, que Grècia va dominar almenys culturalment a Roma, doncs també té un cert sentit que la cosa funcioni així. No passa així en el que parlarem ara, perquè parlarem de la península Ibèrica. I la península Ibèrica, naturalment, és un mosaic lingüístic, us explicaran els dos millors especialistes que hem pogut trobar sobre el tema, que a més és un tema difícil, però que us el faran, jo sé el que diran, entenedor i a més, fins a cert punt, fascinant, perquè no hi ha cosa que fascini més que el desconegut, i ells estan en un món desconegut que anem coneixent cada vegada més, però que continua amb una foscor important. Ja sabeu que les llengües, si no hi ha una pedra de Rosetta, no s'acaben. La llengua necessita la bilingüe. I el que estem fent, de moment, la bilingüe l'estem somiant perquè no l'hem trobada, el qual no vol dir que un dia es trobarà. Perquè l'avantatge d'aquestes ciències de l'antiguitat que tenen aquest component arqueològic és que la sorpresa sempre és possible. Per tant, això doncs, ens dona l'esperança que algun dia aquests senyors seran desmentits de tot el que pensen per la realitat. Això és una cosa que ha de ser important i l'hem de tenir en compte. Vaig humilitant, no? Exactament. O sigui, quan es fan aquestes coses del món antic, s'ha de tenir sempre una càrrega d'humilitat molt important perquè ja sabeu que la realitat supera sempre la ficció i, per tant, en aquest cas nostre, també la supera. Una última cosa. Els romans són perfectament conscients de les diferències lingüístiques, encara que s'imposin.
hi ha un tema poc tractat, que és com el romà s'enfrenta a la gent que parla una altra llengua. Bé, ho fa mitjançant intèrprets. I aquesta interpretació arriba un moment en què el romà se sent obligat a entendre. I a partir d'aquest moment és quan la cosa s'espatlla. M'explico. El bronze famós de Bodorrita. Quan el romà veu un senyor que sembla una mica que mana entre aquells i és el que crida més, diu, hem trobat el pretor. Quan veu que aquest senyor se'n va allà amb un conciliàbul i parla amb 5 persones, deu ser el senat. El romà entén la seva, i això és la seva grandesa, per això pot créixer, entén el món amb els seus paràmetres. I si no entenen els altres els seus paràmetres, és un problema dels altres. Queda clar? Ells entenen el món així. I et diuen, miri, vostè a partir d'ara és el pretor. I tot aquest grup que té allà és el seu senat. I aquell senyor que mana allà és el seu general. Necessiten organitzar la realitat. Interpreten els déus dels altres. És el que se'n diu tècnicament interpretatio romana. Què passa? Pues un senyor diu, i vostè quin déu té? Diu, jo el meu déu es diu Eretogat. I què fa aquest déu seu? Pues miri, el sol, la lluna... Ah, interessant. Diem que és un déu, no? I l'altre que no té concepte de déu diu, ah, bé, déus Eretogat. Després el romà li diu, escolti, això de Déu Zerotògat està molt bé, però no s'assembla molt a Júpiter. I l'altre diu, oh, potser sí. I aleshores diu, per què no li diem Júpiter Erotògac? I l'altre diu, va bé. Va l'evolució, la romanització va endavant i li diu, escolti'm, vostè no creu que això de l'Erotògac està una mica passat de moda si aquest senyor és Júpiter? I l'altre diu, va bé, és Júpiter. I sabeu com acaba això? Júpiter Optimus Maximus. Això és el poder de Roma i la capacitat d'interpretatio i d'imposició que té Roma. Si ens la mirem amb conceptes moderns, direm que és una imposició colonial i nefasta. Sí, però no hem de jutjar-la amb les nostres categories èptiques, com no la jutjaven la persona sotmesa a Roma. Per què? Perquè el vencedor era el vencedor i el vençut era el vençut. I el vençut sabia que si fos vencedor li faria el mateix. Per tant, aquest és el joc. Com quan es parla de l'esclavatge en el món antic. En el món antic, l'esclau vol ser lliure, però quan és lliure vol tenir esclaus. És una cosa que és claríssima. No podem jutjar amb els nostres conceptes ètics i, sobretot, amb els conceptes, entre cometes, cristians, que és una miqueta el que deteriora l'anàlisi històrica que ha de ser, diem-ne, escèptica. I aquesta escepticitat és la que indica que ens hem de mantenir interpretant l'antiguitat en la mesura que posem amb els paràmetres que la mateixa antiguitat tenia i no pas amb els nostres. Dit això, sentireu ara coses molt més interessants. Doncs gràcies, Marc, per haver-nos convidat a participar en aquesta xerrada que és estimulant, però gairebé que és un parany de tan complicada i compromesa que pot ser. No? D'una banda, és un tema molt interessant perquè naturalment ens interpel·la a tots com a ciutadans i com a... De fet, com a parlants bilingües que tots som en aquesta sala, no? També s'ha de dir que és un tema que en l'acadèmia actual doncs, és bastant candent. Hi ha hagut estudis importants recentment sobre aquestes qüestions, però com més hi treballem, més veiem que és difícil enfrontar-lo. És difícil per diverses qüestions. Primer, per la tipologia de documentació que tenim, que és una documentació que
provem de fer-li dir moltes coses, l'explotem des de molts punts de vista, però hem de tenir sempre en compte que és una documentació molt, molt, molt difícil d'interpretar, ja en parlarem després. Després també és un tema complicat perquè afecta qüestions d'ideologia i d'identitats, i ja ho has dit tu, Marc, les ideologies i les identitats tendim a analitzar-les amb els nostres paràmetres actuals, però naturalment l'antiguitat funciona d'una altra manera, no? Malgrat tot, estic totalment d'acord amb aquesta idea que has llançat tu, de, és possible que una societat bilingüe o multilingüe no experimenti situacions de contacte o de conflicte? Jo diria que no és humanament possible. És a dir, sigui la societat que sigui, l'ésser humà sempre és el mateix i, per tant, sempre, com a éssers humans que som, la llengua és un element de la nostra identitat, de la nostra personalitat, i és un element identificador de l'individu. Per tant, la manera de viure la relació amb la llengua, sí, té una sèrie de paràmetres històrics que canvien, però al cap i a la fi hi ha també la vessant humana i psicològica, que aquesta sí que ens permet aplicar uns paràmetres d'anàlisi en certa manera constants. Llavors, malgrat tots aquests cauets que acabo de fer, en la meva presentació el que provaré és d'oferir una mica un marc teòric amb algunes idees de reflexió que podrien servir per un possible debat, si és que s'escau, i després en una segona part de la presentació miraré de com el conflicte de llengües o el contacte de llengües entre les llengües indígenes i el llatí és aplicable a les llengües paleohispàniques amb la documentació que tenim i quines llengües doncs, són susceptibles de donar-nos més dades i doncs, quines ens en donen menys, però potser també per altres motius són interessants. Llavors, algunes dels temes generals de reflexió gairebé que proposo llançar i que desenvoluparé més o menys, doncs són aquests, alguns dels quals el Marc ja encarant, no? En primer lloc, doncs, fins a quin punt la societat romana era una societat, com s'ha dit des dels anys 80, plurilingüe. Qui era bilingüe? Ho eren tots els romans? Ho eren els de la perifèria? Ho eren els del centre? Amb quines llengües es barreja el llatí? Fins en quin punt podem considerar que el llatí va ser o no una llengua imposada, una llengua d'imposició? I relacionat amb això és si el llatí va ser una llengua d'imposició, és possible suposar que hi va haver actituds de resistència per adoptar el llatí i per renunciar a les llengües maternes, o simplement trobem actituds, com deia el Marc, de submissió i d'adaptació, perquè és una condició doncs, natural a una situació doncs, de guerra, no? D'imperialista, o una situació, com tu has dit, doncs, que en el món antic ha de ser així. I finalment, quin és el model de bilingüisme que és aplicable a l'Imperi Romà? Que, bueno, és bastant evident. Parlo de bilingüisme entre el llatí i les llengües indígenes, no? El model que hauríem de tenir al cap és un model de tipus asimètric que podríem anomenar més de diglòsia que no pas de bilingüisme. De fet, recordo, fent aquests temes, sovint em ve al cap el professor Jesús Tusson, que teníem a les classes de, com es deia, Introducció a la Lingüística General, que tots els estudiants de filologia les havíem de fer, i ell deia que el bilingüisme social no existia, que quan una societat és majoritàriament bilingüe sempre hi ha una relació de diglòsia. És molt difícil que hi hagi un bilingüisme simètric o equilibrat. Llavors, naturalment, el model de bilingüisme del qual partim és que el llatí és la llengua, el registre, bueno, la llengua alta, no?, que se situa al centre, és la llengua de la diplomàcia, de l'exèrcit, dels tribunals, de l'administració, i en canvi les llengües indígenes serien una modalitat, ocuparien una posició perifèrica. Això és un model molt ampli i que crec que tots estarem d'acord que és el que s'aplica globalment a totes les llengües indígenes de les províncies que els romans conquereixen. El que passa és que és un model massa esquemàtic perquè
només la península Ibèrica, que es caracteritza per ser un territori amb una gran diversitat lingüística, les diferents àrees culturals i lingüístiques ja mostren diferències. Per tant, hem de partir de sí d'un model genèric que seria aquest, però pensar que després hi ha ritmes diferents d'adaptació, hi ha actituds fins i tot que poden ser diferents, altra cosa és fins en quin punt som capaços o no de tractar-les. Llavors, sobre el bilingüisme de la societat romana, he posat aquí dos treballs que són molt coneguts i però que són bastant cabdals i que donen una visió bastant genèrica de quin tipus de bilingüisme o de plurilingüisme trobem. Hi ha aquest article molt cèlebre de Dubuisson, que és de l'any 88, que porta un títol molt eloqüent, que és Utraque Lingua, que el que fa senzillament és analitzar l'aparició d'aquesta expressió en els textos romans per demostrar que els romans es refereixen a la llengua grega en el mateix pla d'igualtat amb què refereixen al llatí. És a dir, parlen d'Utraque Lingua, les nostres dues llengües, per referir-se al grec i al llatí. És un article que el que demostra és que el bilingüisme, bueno, una cosa que no cal demostrar-la, que ja se sobreentén dels textos, però en tot cas, amb un treball d'anàlisi concret de les fonts, fa veure com la societat romana, l'alta societat, els romans cultivats, poden considerar-se plenament bilingües entre el grec i el llatí. Un treball més recent, del 2003, que també ha tingut una gran influència amb la recerca sobre les llengües indígenes posterior i sobre les diferents cultures epigràfiques del Mediterrani, és aquesta de James Adams, del 2003, Bilingualism and the Latin Language, que no estudia ja el bilingüisme amb el grec, sinó el contacte del llatí amb totes les llengües indígenes que es van parlar a l'imperi. L'obra no és especialment extensa pel tema que tracta, però sí que té el mèrit de tractar globalment un tema que de manera independent doncs ja havíem analitzat cadascú des de la nostra perspectiva. Però té el mèrit d'això, de considerar que el llatí doncs era llengua vehicular a l'extrem occident i d'alguna manera també ho va ser a Egipte, Mesopotàmia, doncs quines són les particularitats d'aquests territoris i com reaccionen la gent, quines actituds diferents es poden anar captant. El llatí i les altres llengües. Així com diem doncs, que els romans eren bilingües en grec i això és una realitat que surt sovint en els textos, no? Potser en els textos més formals no, però en textos, per exemple, com la correspondència de Plini o Ciceró, de vegades passen, no? Involuntàriament fan això que es diu code-switching, no? Se'ls posen paraules en grec, no? Vull dir, és una pràctica que afloren els textos, el bilingüisme que es podria produir entre el llatí i les llengües indígenes de l'imperi surt molt poc en les fonts. És a dir, com deia el Marc, els romans òbviament eren conscients de la pluralitat lingüística de l'imperi, però no és un tema que els interessi especialment ni és un tema que abordin de manera explícita en els textos. Malgrat això, hi ha algunes notícies que són interessants, no? La primera és una notícia, que ara de memòria, sí, de Libi. Clar, aquesta notícia de Libi el que ens pot portar a pensar és fins en quin punt el bilingüisme entre el llatí i les llengües indígenes afecta només els indígenes, no afecta només per necessitat els que han d'aprendre una altra llengua per comunicar-se amb l'administració romana, o si hi ha exemples de romans, com deia el Marc, doncs perquè han de fer d'intèrprets que podien assolir el coneixement d'alguna altra llengua. De notícies de romans bilingües en tenim molt poques, però és bonica aquesta de Livi, en què senzillament fa esment, diuen, en la meva època, diem bueno, que els nostres avantpassats, igual com ara passen el grec, havien après l'etrusc. Però, clar, no és ben bé la mateixa relació que els romans podran tenir amb les altres llengües indígenes, sinó que seria una relació similar a la que després tindran amb el grec, no? Una llengua de cultura doncs, que per
tenir accés, doncs, a un, això, un saber, un món cultural, doncs els romans es veien impel·lits a aprendre-la. En canvi, les notícies que tenim, doncs, de com els romans vivien aquest bilingüisme amb les altres llengües dels pobles conquerits, sempre estan connotades una mica negativament. Aquí he posat un exemple, doncs, bastant antic de Plaute, que és un exemple curiós perquè, bueno, clar, naturalment és una comèdia, no? La realitat que hem de trobar darrere de les comèdies, sempre, com que hi ha l'aspecte còmic, doncs sempre és difícil una mica de veure fins on anar. Però és un passatge, com deia, curiós, perquè hi ha un personatge de nom púnic, que es diu Enno, que es posa a parlar en púnic i es produeix una situació curiosa perquè el diàleg requereix d'un intèrpret, precisament, d'una persona que fa la traducció, no? Que tradueix el que diu aquest personatge púnic. Però aquest traductor no se sap si perquè no entén el púnic o perquè es vol burlar de l'estranger, no tradueix en absolut el que està dient el cartaginès. Fins que no s'encansa i li diu, tu, què dius? Para ja de dir tonteries, i es posa a parlar amb un llatí correctíssim. Què provoca això? Doncs que la persona, el romà que estava intentant entendre el que li deia, bueno, s'ofèn, no?, de dir, per què parlaves púnic si saps parlar en llatí? I el comentari que surt és que, òbviament, si té dues llengües, en llatí diu, tens una llengua partida, bífida, com una serp, no? És a dir, el fet que sigui bilingüe és connotat com... Clar, tens un doble discurs, no ets una persona de fiar. Són exemples, senzillament, clar, sempre els textos, com deia, parlen poc d'aquesta realitat, per tant, espigolem textos d'aquí i d'allà i de vegades també és difícil d'interpretar-los amb precisió. El tema central, no? De què hem de parlar? De llengües senzillament en contacte o llengües en conflicte? Altra vegada he posat dos treballs dels mateixos autors que abans, de Dubuisson i de James Adams, perquè donen com cares diferents de la mateixa moneda. Altra vegada, aquest article de Dubuisson és bastant pioner sobre aquesta qüestió, no? Es titula Iatil in politique linguistique romain, és a dir, va existir una política lingüística a Roma, en el sentit, clar, política lingüística potser ja és un concepte una mica anacrònic, però el que Dubuisson es pregunta és si hi va haver una voluntat programàtica i regulada amb lleis d'aquell llatí fos activament imposat i en contrapartida que les altres llengües fossin legalment prohibides. Es fa aquesta pregunta per arribar a la conclusió que no, que Roma mai no va desplegar una política lingüística sancionadora d'aquest tipus legalment estructurada. Clar, d'això de vegades es deriva, doncs, bueno, si no hi va haver imposició, tampoc no té sentit que hi hagués resistència. El que passa és que, clar, aquesta conclusió és una mica simplista, no? Vull dir, tots sabem que els imperialismes, no, l'imperialisme lingüístic no només funciona a través de la legislació, de les lleis, sinó que funciona per altres vies més subtils, però que no per això són menys impositives, no? D'una banda, és desplegar una ideologia, que aquesta clarament la trobem en els textos, doncs que hi ha llengües superiors a altres, no? En el cas del llatí, doncs que el llatí és una llengua civilitzadora, és una noció que sí que trobem en els textos, i que les altres llengües són les llengües dels bàrbars, dels salvatges. I d'altra banda, és crear una necessitat social de que una llengua sigui apresa per tothom, en aquest cas el llatí, i que les altres llengües siguin supèrflues. I per aquest segon aspecte, doncs sí que és interessant aquest article de James Adams, doncs Romanities and the Latin Language, en el qual analitza fins en quin punt la romanitat, no, acceptar la voluntat de ser romà implicava o no l'adopció del llatí com a llengua vehicular.
És obvi, doncs, clar, és que no sé, és tan obvi que no sé ni si cal dir-ho, doncs, que per anar a l'exèrcit s'havia de saber llatí, doncs, per defensar-te legalment, no sé, les actes de naixement, els testaments, doncs, havien de ser en llatí. Potser no era per llei necessari, no era un imperatiu legal, però, òbviament, era una necessitat saber llatí. Una altra qüestió, que veig que no es veu bé el text, que es pregunta Adams en l'article aquell i que mostra fins en quin punt de vegades analitzar les fonts textuals és una mica problemàtic. No? Es pregunta, de fet, quan un adquiria la ciutadania romana, era un imperatiu legal saber llatí? I bueno, el que és interessant és que hi ha molt poques fonts que activament en parlin. No? Hi ha algunes referències de Ciceró en què diu que com aquesta d'aquí, no? Els ciutadans romans estan units per una comunitat de llengua, les lleis i tantes altres coses, però bueno, és com és una afirmació molt, molt genèrica, no vol dir que legalment fos un requisit. I potser la que sí que s'ha duit més és aquest text de Suetoni, que és bastant curiós, en què parla d'això, bueno, ho llegeixo, diu, un gran personatge singularment important de la província de Grècia resultà que no sabia la llengua llatina i per això Claudi no solament el suprimí de la llista dels jurats, sinó que a més li va llevar el dret de ciutadania. Però clar, aquest passatge com l'hem d'interpretar? Vol dir que Claudi aplicava la llei al peu de la lletra i per tant li va llevar la ciutadania, o precisament Suetoni, de fet es troba en un passatge en què Suetoni va ressenyant algunes extravagàncies de Claudi, algunes actituds una mica extremes. Llavors, entre aquestes actituds una mica fora del comú, ressenya aquesta com volguem dir, mireu fins on va arribar Claudi, potser sota el que sembla que està dient que sí, que hi havia l'imperatiu legal, en el fons està dient al contrari. Sigui com sigui, és obvi que hi havia una pressió forta, social, per aprendre el llatí, no? I no només aprendre'l, sinó parlar-lo bé. Hi ha un exemple que, bueno, que els que ens dediquem a les paleohispàniques el citem sovint, perquè és que hi ha molt poques mencions en els textos o d'accents de persones que venen d'Hispània o de referències a les llengües paleohispàniques. N'hi ha una, no sé, potser una desena en total, n'hi ha molt poques. I aquesta referent a l'encara no, però al futur emperador Adrià és, bueno, és bonica i és bastant eloqüent d'això, d'aquesta pressió, no només per parlar en llatí, sinó per parlar-lo bé, no? Parlar-lo a la romana. És igual, com ara, no és igual parlar un anglès d'Oxford que parlar un anglès doncs, com el que parlem nosaltres. S'ha d'aspirar a parlar el llatí bé. El que explica aquesta anècdota? Doncs que Adrià, quan encara era qüestor, va haver de pronunciar davant del Senat un discurs i ho va fer amb un accent tan ruda, no? El llatí que diu agrestius, tan, podríem dir tan de poble, de vegades s'entès com a provincial, però bueno, el llatí el que diu és ruda. Que què va provocar? Doncs que els senadors es van riure d'ell, el Senat va esclatar, es van mofar d'Adrià. De manera que a partir d'aleshores es va dedicar amb cos i ànima a aprendre el llatí i a saber-lo parlar amb tota fluïdesa. Passem a parlar una mica de com aquestes qüestions les podem enfocar en el cas de les llengües paleohispàniques. La península Ibèrica, bueno, ens ofereix un panorama bastant privilegiat per estudiar la relació de les llengües indígenes amb el llatí. Diria que, clar, una de les bondats és que és un territori no gaire gran, però amb moltes llengües diferents i que moltes d'aquestes llengües doncs, van deixar testimonis escrits. Llavors, això permet veure com les diferents àrees culturals reaccionen a l'input de la presència romana i al desplegament de la cultura escrita romana, reaccionen doncs, de maneres diferenciades. Aquí he posat quatre exemples de les quatre àrees que més o menys abordaré, tractaré.
és l'àrea celtibèrica, al sud de la península ibèrica, que lingüísticament té una àrea turdetana i una altra àrea ibèrica, l'àrea lusitana i finalment l'àrea ibèrica, de la qual potser és la que podríem parlar més, però és la que parlaré menys perquè el Joan després ja ho desenvoluparà amb més detall. El bilingüisme i el contacte de llengües a la península ibèrica naturalment no comença amb els romans. Un dels aspectes interessants d'estudiar del corpus paleohispànic és això, és com mostra contactes no només arran de la conquesta, sinó entre les llengües paleohispàniques internament i prèviament entre les llengües paleohispàniques i els altres pobles exògenes o colonials amb què entrar en contacte. No? Doncs, inicialment els fenicis, d'aquí els paleohispànics prenen l'escriptura i per tant doncs, això comporta un contacte perllongat i evident i profund. El Llenguadoc, fins i tot hi ha contactes amb els etruscs. És molt famós aquest plom de Pec Mahó, no? Perquè en una cara hi ha un text etrusc, en l'altra cara hi ha un text grec i els testimonis de la transacció comercial que s'està operant són ibers. Doncs clar, el fet que els ibers estiguin allí actuant de testimonis implica una situació que necessàriament havia de ser de bilingüisme. A Empúries, els ploms també mostren contactes no només amb els grecs, sinó el destinatari del plom ibèric d'Empúries és probablement un gal, doncs també hem d'interpretar que hi ha gals que saben parlar l'ibèric. I finalment, un altre exemple podria ser el fet que la contestània s'adopti l'escriptura grega per escriure l'ibèric, que altra vegada doncs, hem de entendre que prové d'un contacte perllongat i profund entre les dues cultures. Ara bé, aquest bilingüisme doncs, tindrà una dimensió molt diferent de la que prendrà després el contacte de les llengües paleohispàniques amb el llatí. Podríem pensar que és un bilingüisme més de caire individual, no tan social i molt funcional, orientat a les operacions doncs, comercials, a un context mercantil. El contacte amb el llatí, naturalment, des del principi prendrà una dimensió molt diferent per una qüestió que també és tan òbvia que no caldria dir-la, que és que els contactes amb els fenicis i els grecs tindran un caire que no serà el caire imperial que prendrà després la implementació de Roma. La prova més evident que la llatinització, que el bilingüisme fins a que va acabar comportant doncs, la desaparició de la majoria de les llengües paleohispàniques, clar, no hem d'oblidar mai que l'euskera no desapareix, per tant, no de totes, sinó de la majoria. La prova més evident és que al segle VI, després de Crist, doncs, cap d'aquestes llengües ja no s'escriu pràcticament. Per tant, doncs, com es passa de aquesta situació no, amb tanta riquesa doncs, lingüística a una situació de pràcticament, que també simplifica molt la realitat, pensar que és un territori monolingüe, però en tot cas com el llatí ho erradica tot, doncs, ens fa pensar doncs, que és un bilingüisme que des de l'inici ha de prendre una dimensió que és nova, no? Aquí he posat el que es considera doncs, la inscripció de la Torre de Minerva, que és significativa doncs, del context aquest bèl·lic no? en què es desenvolupen les primeres inscripcions en llatí i també del contacte prematur amb l'ibèric, perquè en la mateixa torre, de fet, en la mateixa sala, trobem també inscripcions en ibèric, que documenten doncs, des dels inicis mateixos del desplegament de la cultura epigràfica llatina a Hispània, aquests contactes amb el món com a mínim ibèric. Aquí he provat d'exemplificar una cosa que és molt rellevant de com impacta la cultura escrita romana en els pobles indígenes, que és que potser paradoxalment el que pensaríem, no? i és una de les coses que de fet ens costa més d'explicar, el desplegament de la cultura epigràfica en llatí no comporta immediatament un retrocés de l'epigrafia en les llengües paleohispàniques,
sinó tot el contrari. És a dir, una de les primeres conseqüències de la conquesta romana és que el corpus epigràfic paleohispànic eclosiona, en certa manera. I aquí he agafat uns mapes del Javier Deo amb un muntatge que va fer un cop al Belaza per una conferència que vam fer i que crec que és molt significatiu ajudar a entendre aquesta explosió. Primer tenim un mapa del segle IV, caldria actualitzar-lo una mica. Ara en el segle IV, sobretot en el nord del territori ibèric, tindríem una mica més de densitat d'inscripcions. Però el que mostra és que les inscripcions clarament es concentren en l'àrea mediterrània, amb l'excepció d'aquestes inscripcions del sud-oest o tartèssiques, que bueno, encara ens costa bastant d'explicar culturalment quin és l'origen d'això. Si passem a les inscripcions del segle IV i III, veiem com ja la cultura epigràfica es comença a intensificar. També veiem que la cultura del sud-oest ha desaparegut, les inscripcions del sud-oest desapareixen. Aquesta zona fins a l'època romana no hi tornarà a haver una presència important de l'escriptura. I veiem com en la costa ja s'intensifiquen el nombre d'inscripcions i comencen ja tímidament a penetrar cap a l'interior. Però el que és certament significatiu o... M'ho estàs passant tu, Ivan? Sí. És doncs en els segles II i I, és veritat que aquí hi apareixen les inscripcions ja en llatí, però no són majoritàries. Pots tornar a pitjar? Si mirem aquest gràfic que recull totes les inscripcions paleohispàniques i la del corpus llatí republicà, veiem que les inscripcions en l'època republicana en llatí són encara molt, molt escasses. De fet, és un corpus que pensem que impacta molt en el corpus paleohispànic, però paradoxalment tenim moltes més inscripcions en ibèric o en celtibèric que no pas en llatí. No? Tot, és com si l'estudiant supera el mestre gairebé en molts casos. Llavors, quina és la primera conseqüència evident que captem en el corpus d'inscripcions paleohispàniques? Doncs que és que en època romana tenim moltes més inscripcions que en l'època precedent. Llavors, clar, això com s'explica? Hi ha hagut de vegades temptacions, per dir-ho així, d'explicar-ho com una actitud de resistència envers la romanització. Clar, no ho sé, el Marc considera que en el món antic no tenen cabuda les situacions de resistència. Potser és veritat que estem una mica imbuïts de romanticisme per interpretar-ho d'aquesta manera i que potser senzillament cal esgrimir altres elements, com per exemple l'indiferència dels romans perquè aquestes llengües es fessin servir. No és obvi que aquesta explosió d'epigrafia paleohispànica implica que aquestes llengües no estaven prohibides, això és obvi, i que els romans no tenien cap problema perquè es fessin servir. Però potser també hi ha una qüestió de naturalitat, vull dir, les llengües paleohispàniques se segueixen fent servir perquè a la península ibèrica ja hi havia una tradició de fer-les servir i una tradició consolidada, sobretot pel que fa en l'àrea ibèrica, no? I al segle III ja hi comença a haver aquesta inèrcia d'eclosió del corpus, ja trobem que l'escriptura arriba a molts estrats de la societat, no només tenim inscripcions comercials com pensàvem o com s'havia dit, sinó que tenim inscripcions religioses, tenim inscripcions funeràries, ja tenim una diversificació important de l'escriptura. Per tant, potser aquesta antiguitat o el fet que ja hi havia una certa tradició escrita en certa manera consolidada o en procés de consolidació, lligat amb el fet que certament no sembla que les autoritats romanes tinguessin problema perquè aquestes llengües es fessin servir fins i tot en l'àmbit públic, doncs provoca aquesta situació que en certa manera jo diria que és una mica inesperada, que duri, o sigui, la intensitat amb què es produeix i la durada, perquè no és qüestió de dos estius, sinó que en el cas ibèric doncs podríem dir que es perllonga durant ben bé 200 anys, no? Doncs quantes generacions divers després de la conquesta van decidir o van seguir fent servir la seva llengua
per al registre escrit, doncs, no sé, en 200 anys quantes generacions som? Moltes, no? 10? No sé. Llavors, tinc una mica de temps encara? O... Sí. Passo això ràpid? O vol... Alguns casos concrets, senzillament, de com aquesta influència romana es veu en els diferents corpus paleohispànics. En el cas del corpus celtibèric, la influència romana és molt notòria. És tan notòria que fins i tot s'havia arribat a dir que una de les primeres manifestacions de la romanització de la Celtibèria és l'epigrafia en llengua celtibèrica, cosa que és una mica xocant. Per què es diu això? Primer, perquè pràcticament tot el corpus d'inscripcions celtibèriques són d'època romana. I perquè totes les, o moltes les inscripcions més importants neixen a imitació de tipus epigràfics romans. El cas més evident són aquestes plaques de plom. Les més conegudes són les de Botorrita, no? On n'han aparegut tres en celtibèric i una en llatí. El plom, ai, he dit plom? Bronze. El bronze a la península ibèrica els ibers pràcticament no el fan servir i si els celtibers el comencen a utilitzar és per imitació d'aquestes plaques amb textos legals que trobem a Hispània, però no n'hi ha gaires. Diria que si en llatí n'hi ha tres, en celtibèric ja n'hi ha quatre. Vull dir, és que sempre ens passa una mica això, que és que diem, sí, el model és romà, però després veiem que tenim més textos indígenes que romans. Amb l'epigrafia funerària sobre pedra ibèrica ens passa el mateix. Diem, sí, el model és romà, però és que després els ibers en fan més que no pas els romans, no? S'apliquen a fer-ho. Sigui com sigui, aquestes plaques, el celtibèric és més fàcil d'interpretar que l'ibèric perquè és indoeuropeu i celta i té parents, però cal dir que no l'entenem tampoc del tot bé. Per tant, aquestes plaques no sabem exactament les celtibèriques, vull dir, per què servien, però el que sí que està clar és que han de tenir un ús similar a les romanes. Fins fa poc consideràvem que aquest ús de les grans plaques de bronzes es restringia a la ciutat de Botorrita i, per tant, no se sabia fins en quin punt era un ús molt localment restringit. Però la troballa d'aquest bronze de Novalles, clar, ha portat informació rellevant sobre la qüestió perquè apareix en un altre nucli i, a més, com veieu en la foto, és una placa que està en llengua celtibèrica però en alfabet llatí, cosa que encara mostra més doncs, aquesta simbiosi entre el model romà i el model celtibèric. I a més, no només això, sinó que ho podeu veure que ho he marcat en la transcripció del text, clarament hi apareix una paraula que és publicus, que ha de ser un manlleu del llenguatge administratiu romà. És a dir, els textos celtibèrics, per resumir, tot i estar escrits en celtiber, majoritàriament a l'inici en escriptura ibèrica, és a dir, també és curiós que els tipus siguin romans, però que l'escriptura que ells adopten no sigui la llatina, sinó que sigui la ibèrica, i això que l'ibèric, l'escriptura ibèrica s'adapta poc a la notació del celtiber. Estrictament l'alfabet llatí hauria estat més tècnicament més perfecta per escriure el celtibèric. Altra vegada, això s'havia dit, què pot ser un exemple de resistència, no volen utilitzar l'alfabet llatí? S'havia proposat, el que passa és que els treballs, en bona mesura del Joan i del Carlos Jordán sobre l'escriptura dual en celtibèric, han fet recular també les dates d'adopció de l'escriptura en el món celtibèric. És possible que tot i que les inscripcions que tinguem siguin d'època romana, l'adopció de l'escriptura fos ja en el segle III i, per tant, haurien adoptat senzillament el model ibèric perquè és el que tenien a l'abast. Era l'escriptura, o sigui, per dir-ho més fàcil, l'escriptura arriba a la Celtibèria en primer moment de la mà dels ibers i no pas de la mà dels romans. En tot cas, és un corpus que mostra això, la fusió de tots dos models per crear un producte que dins d'Hispània és únic.
Un altre cas, ara potser sí que m'estic allargant massa. Molt ràpid. A la Lusitània hi ha un seguit d'inscripcions que són també molt interessants, indígenes, per pensar una mica com les llengües indígenes podien perpetuar. A la Lusitània l'escriptura no és coneguda fins a la introducció de l'alfabet llatí. I és en una època tardana, de fet, quan la resta de llengües paleohispàniques ja no s'escriuen, que possiblement personatges llatinitzats que saben escriure i saben parlar en llatí posaran per escrit certs rituals en la llengua indígena o certes dedicatòries a les divinitats amb la llengua indígena. Això que pots passar, Joan? Ho veiem amb aquest tipus d'inscripcions rupestres en les quals s'identifica això, descripcions de rituals que tot i estar escrites en alfabet llatí estan escrites, o sigui, la llengua és la indígena, és el lusità, i algunes d'aquestes inscripcions, curiosament, porten encapçalaments en llatí, és a dir, són inscripcions mixtes. Aquí, per exemple, diu Rufinos et tiro scripserum, i després ve el ritual descrit en llengua lusitana. El que això fa pensar és que hi ha com un ús molt fossilitzat de la llengua indígena que restringeix únicament als textos religiosos. És com si en un moment avançat o relativament avançat de progressió del llatí s'escriu el lusità, la llengua indígena, únicament i exclusivament en context religiós, potser perquè es considerava que era una llengua més efectiva per la comunicació amb els déus indígenes. En el sud de la península Ibèrica, el que veiem, en canvi, és una ràpida adopció del llatí per les elites indígenes. Potser, si comparem el que està passant en l'ulterior i en la citerior, una de les coses que crida més l'atenció és com en l'ulterior les elites ràpidament adopten el llatí com a llengua vehicular, no? Com ho veiem? Doncs, per exemple, aquesta me la passo. Una cosa molt significativa és que les encunyacions, les llegendes monetals, des de l'inici, durant el llatí, de vegades combinat amb les llengües indígenes, però ja des del principi porten el llatí, no? Òbviament, la llengua amb què la comunitat, la ciutat, escull d'expressar-se públicament és molt significativa de quina havia de ser la llengua prioritària de les elites. I també hi ha altres elements com que, per exemple, no trobem epigrafia sobre pedra en les llengües indígenes, sinó que aquesta epigrafia sobre pedra serà en llatí, però és un llatí que mostra més interferències amb les llengües indígenes. Per exemple, hi surten esmentats personatges de nom indígena, o fins i tot trobem, com l'arquitrau anterior, trobem algunes peces que són com a mixtes, no? És un llatí una mica macarrònic, es barreja el llatí amb elements de la llengua local. I finalment ja passo als ibers per donar la paraula al Joan, mostren també certes particularitaritats. Els ibers, clar, tindries la sensació que porten com una embranzida important ja en el desenvolupament de la seva cultura escrita en el segle III, i que aquesta embranzida, que probablement ja ve d'abans, però acaba esclatant en l'època romana. Com esclata? Doncs en una continuïtat amb el període anterior, però que fa que l'escriptura clarament es difongui per la vall de l'Ebre, cap a l'interior del territori, i amb un altre element, que és que comencen a proliferar també tipus epigràfics nous, a imitació de l'epigrafia romana. Els més vistosos són l'epigrafia monatal, de la qual pràcticament no hi ha evidències abans de la romanització, i que, a diferència del que passa a l'ulterior, a la citerior apareixeran monedes amb signari paleohispànic, en el cas que ens ocupa dels ibers, llegenda sobretot en ibèric, i només en un segon moment aniran incorporant el llatí. És a dir, sembla com si la reacció de les elites no fos la mateixa al nord que al sud. Al nord hi ha una voluntat, però hi ha
com un vincle més estret amb el signari ibèric i amb la llengua ibèrica que no pas al sud. Un altre element clar d'influència romana és l'epigrafia de tipus monumental, no? Bueno, són tot inscripcions molt conegudes, les de Tarragona, fins i tot amb textos bilingües, la d'Empúries amb una clara imitació de l'epigrafia monumental romana, on probablement s'esmenta més un personatge amb un nomen romà, és a dir, un Marc Cornelio, doncs, més romanitzat que això ja no... I altres elements que progressivament s'aniran incorporant i dels quals ja només els esmento perquè el Joan en parlarà ara, que és que a partir d'un determinat moment, a partir del segle I, sí que es comença a percebre un canvi cultural a partir de l'anàlisi de l'onomàstica, per exemple. Al segle I, en jaciments catalans, trobem ja molts grafits amb escriptura, no molts, però tenim alguns grafits amb escriptura ibèrica, però que comencen a portar praenòmina o cognòmina llatins. Com hem d'interpretar-ho, això? Doncs clar, a veure, la solució potser menys extravagant és que són ibers, que canvien de nom, no? Que ja adopten onomàstica romana, però que potser encara no estan alfabetitzats en llatí. La seva cultura escrita i epigràfica encara és la ibèrica, per tant, se segueixen encara expressant en ibèric. I finalment, el pas ja definitiu i que sí que ja preconitza la desaparició de l'ibèric, un segle més tard, el segle I després de Crist, comencen a proliferar personatges que tenen trienòmina, no? Que probablement són ciutadans romans, però que tenen un cognomen que és d'origen ibèric. Clar, aquest fenomen, a més, s'ha de posar en relació amb el fet que és el moment en què l'epigrafia ibèrica desapareix, no? És com l'altra cara de la moneda, desapareixen els textos ibèrics i en contrapartida els ibers comencen a aparèixer esmentats en les inscripcions funeràries en llatí. Llavors, què ens fa pensar això? Doncs que probablement aquests personatges als quals a partir de l'època d'August se'ls va donant la ciutadania romana com a element natural, doncs si canviaven de llengua. El que és curiós és que aquest fenomen en el món ibèric dura molt poc, és a dir, a partir del segle II pràcticament l'ibèric ha desaparegut del mapa i ja no trobem ni aquests ecos indirectes. Aquí tenia unes consideracions finals, però me les salto i si de cas ja en parlarem en el debat. Jo us parlaré més en detall del cas ibèric, de la llengua ibèrica. Una primera introducció de quina és l'estat de la investigació actual en el cas de la llengua ibèrica i després veurem els casos concrets de la Cerdanya i de Badalona que ens portaran ja cap al mateix tema, doncs veure com interaccionen amb el llatí. Bueno, pel que fa a les llengües paleohispàniques, veiem aquí el mapa de la península ibèrica, tenim les indoeuropees a la part occidental i les no indoeuropees a la part oriental. En principi tenim el bascònic al nord, l'ibèric al nord-est, al sud el tordetà i la llengua del sud-oest a l'extrem del sud-oest de la península ibèrica. En principi aquesta... En canvi, diguem, a la zona indoeuropea doncs, tenim el celtibèric i el lusità. I al mig doncs, tenim altres llengües que les documentem doncs, per inscripcions llatines de forma indirecta. A nivell toponímic, doncs, la península la tenim dividida en aquestes dues zones, que ja d'antic la va documentar Unterman, doncs, amb els topònims amb il, il duro, il iberri, a la part no indoeuropea. I a la part indoeuropea doncs, tenim els topònims que acaben en briga, que en principi ens divideixen aquesta península en dos. Des del punt de vista de les escriptures, doncs, aquí la divisió la tenim entre el nord i el sud. Les escriptures del nord s'assemblen, les escriptures del sud s'assemblen entre elles. Sí que és cert que les del nord són les que tenim millor documentades, el 95%, per tant, són les que millor coneixem. La part del sud n'hi ha tan poques que algunes coses, alguns signes encara no els hem aconseguit desxifrar. Pel que fa a la llengua ibèrica, que és la que ens interessa, doncs la trobem representada en tres tipus d'escriptures. La nord-oriental, aquí tenim una inscripció d'ull estret, el plom de Moixent sud-oriental, el plom d'Alcoi greco-ibèric, i després ja la resta, doncs aquí tenim doncs, una làmina de plom torretana,
una espectacular estela del sud-oest de Mesas do Castelinho, o la típica tessera celtibèrica que és característica d'aquesta epigrafia. La novetat dels darrers anys doncs, és la Major Legui, la que ens documenta ja ens confirma l'existència de l'epigrafia bascona, de la qual tenim alguns indicis, però que la mà ens ho confirma. I en aquesta zona en blanc, doncs, el que hem vist, no tenim ja inscripcions llatines, en llengua lusitana, o en algun cas doncs, en llengua celtibèrica. Al sud, cal remarcar-ho, doncs, que tot el que és el sud d'Andalusia i les Illes Balears i Pitiuses, pràcticament tot el que documentem és epigrafia fenícia. I el grec, doncs, tot i que n'hi ha repartides al llarg de la península, doncs, es concentren especialment doncs, a Empúries, com ha de ser. No? Pel que fa a les escriptures, que van utilitzar els ibers, doncs, en tenim doncs, les tres que hem vist. El que passa, diguem, que la part de la nord-oriental la podem dividir en dos. Tenim l'escriptura nord-oriental, que en diem no dual, que és la més freqüent, més o menys el 60% del corpus és d'aquest tipus d'escriptura. És una escriptura característicament palohispànica, és a dir, que combina signes vocàlics, consonàntics amb signes sil·làbics, i si en diem no dual és perquè no permet diferenciar els signes sords del sonor. El mateix signe serveix per l'oclusiva sorda o per l'oclusiva sonora. Això ens ho soluciona l'escriptura precedent, la que és característica del segle V a 3 abans de Crist, perquè aquesta escriptura sí que permet diferenciar amb un traç addicional, és a dir, el signe sord té un traç addicional i el sonor no el té, en aquest cas tenim qui-gui o ti-di, tenim el mateix cas. I en el cas de l'escriptura de sud-oriental, veiem que aquí tenim zones en blanc, signes en vermell, vol dir que són signes que encara no tenim molt clar quin és el seu valor. Això està relacionat amb el fet que hi ha molt poques inscripcions. Pràcticament tenim el 2% del corpus, per tant això ens complica la vida. Sí que és cert que podem intuir o deduir que també hi ha un sistema dual, és a dir, en aquest cas també aquesta escriptura permetia diferenciar sordes i sonores, però ho fa a l'inrevés. En aquest cas, el signe que presenta el traç addicional és la sonora. Qui-gui, di-di. Com veieu, els signes, no, malgrat el mateix valor, són diferents. Vull dir que és una escriptura relacionada genèticament amb la del nord, però que és diferent. Vull dir que els signes moltes vegades no corresponen. I la tercera escriptura, o la quarta en aquest cas, seria el greco-ibèric, com hem vist abans, el plom del coi, que és bàsicament una adaptació de l'alfabet grec-jònica, i l'únic que és molt simplificat, i l'únic que vam fer va ser afegir un traç addicional al signe, a la ro, per poder diferenciar les dues vibrants. Pel que fa al seu origen, bé, tots crec que ja és consens de que el fenici està al darrere d'aquesta família d'escriptures. El que passa que diem que ens fa falta una escriptura palohispànica original, que és la que ens permet transmetre totes les característiques comunes a aquestes escriptures. El semisil·labisme, l'ús del sistema dual, o alguns signes, per exemple, l'eclepsidre sempre és co o el triangle sempre és tu. És a dir, que aquests signes ja es van fixar en aquesta primera escriptura palohispànica. Però després es va produir una divisió. Al nord i al sud es van desenvolupar escriptures lleugerament diferents. La meva hipòtesi és que es va passar d'un sistema de tres vocals a cinc i quan es va fer aquesta ampliació cadascú va tirar per la seva via a les dues vocals noves i per això hi ha alguns signes que coincideixen i d'altres que no. En aquest cas, doncs, el cercle és una vocal al sud, però en canvi és un sil·labograma al nord, o la fletxa és una vocal al nord, però és un sil·labograma al sud. I després doncs, cada escriptura doncs, es va desenvolupar pel seu territori. Passant passant ja al tema de la llengua, el punt més important crec que és la identificació del sistema de numerals ibèric, doncs, que això ho va, és una proposta de l'Eduard Orduña de fa ja 20 anys, està per aquí, em sembla a la sala, en base a la semblança amb els numerals bascos. Aquí teniu la llista dels dos, en basc i en ibèric, pràcticament no cal dir res perquè són molt similars, no cal fer cap exercici malabar per comparar-los, però la gràcia és que no només s'assemblen, sinó que combinen com s'espera que combinarien els numerals, és a dir, tenim les dues bases, Avar 10 i Orkei 20, i la resta d'elements combinen amb ells de forma coherent amb el que esperaríem que facin els numerals. A més, entre ells o alguns d'aquests elements documenten una conjunció entre la base i l'àtom, no? Que és aquest què, Orkei, què, laur, o Avar, què, borste, o Avar, què, vi, igual que fem nosaltres quan fem els numerals.
I, a més, doncs, s'assemblen, combinen com han de combinar, però és que, a més, apareixen allà on hauríem d'esperar que apareixin els numerals. Apareixen en textos comptables, apareixen en marques de valor, apareixen en pesos, en capacitats. El cas més clar és el de les marques de valor d'un Dikesken. En aquest cas, doncs, aquest és un sistema molt ben documentat, tenim més d'un miler de monedes que s'emeten durant pràcticament un segle, des de mitjan segle II a mitjan segle I abans de Crist, i que ens permeten validar, doncs, tres dels valors del sistema. Van 1, herder, meitat, i 6, 6. Així, a les unitats, doncs, tenim, doncs, etaban, que seria un eta, la unitat, eterder, eta més herder, per tant, la meitat d'un eta. El quart, desgraciadament, doncs, sempre el trobem en valor simbòlic, per tant, no, aquí no podem dir res del 4, però sí del 6, perquè tenim aquest cerquir que sembla que està basat en 6, eh? I això ens ho confirmaria el fet de que en una de les últimes emissions ja s'utilitza un manlleu llatí. Aquí veuríem un altre punt de contacte amb el llatí, si està l'ibèric, ha incorporat un element del llatí per representar un concepte que ja tenia. Però en aquest moment, en aquesta última emissió, just abans de passar a emetre en llengua llatina, doncs hi ha aquesta interferència d'aquest element llatí. Que ens va bé perquè ens confirma, doncs, que el valor de cerquir en ibèric hauria de ser el sisè, no? Hauria de ser el mateix, que seste. I a partir d'aquesta semblança amb els numerals, què podem dir de la relació amb l'euskera? Doncs que, bé, primer, no pot ser atzar, són masses elements, això no, bé, ha de ser o bé manlleu d'una a l'altra o d'una tercera a alguna d'elles, o bé relació genètica, és a dir, que és una llengua pare o àvia, no sé a quin nivell està la relació, però que és la que ha transmès aquests numerals a l'ibèric i a l'equivalent al protobasc. El manlleu és possible, es produeix. Hi ha casos de manlleus individuals de numerals o fins i tot manlleus de tot el sistema, però en casos molt rars de llengües que han tingut una influència molt gran o domini sobre les altres. Però el normal, quan dues llengües comparteixen el sistema de numerals, és que siguin llengües genèticament relacionades, que és la hipòtesi que jo considero. Bé, això no vol dir que puguem agafar un diccionari de basc i començar a traduir inscripcions ibèriques. Jo crec que això no seria el canvi, eh? Moltes vegades. No funciona. I respecte a com hauríem de veure aquestes dues llengües, doncs jo crec que les hauríem de veure no com llengües unitàries, sinó com continus dialectals, estan massa esteses en el territori, no hi ha cap unitat política que les unifiqui, per tant, doncs, tant en el cas ibèric com en el cas del basco-quità, hauríem de pensar en que són continus dialectals. Continus dialectals que fins i tot podrien arribar a enllaçar, no? Per la qual podríem construir un gran continu dialectal, però això està per provar. En principi, les ataquem de forma independent i ja veurem què diuen les dades del futur. No fem un comentari d'aquesta de la Madi Ulegi, que va aparèixer fa un parell d'anys. Evidentment, és una inscripció bascònica, aparegut al costat a prop de Pamplona. Però bé, si realment és cert que les llengües estan relacionades, podem arribar a trobar elements o punts de contacte, no? I un d'ells podria ser aquest acari, que apareix a la mà i que també ens apareix a la gerrata de la Juncosa o en una de les làmines de Yatoa. Passem a un altre bloc, que seria el... Què pot fer el llatí per nosaltres? Doncs el llatí ens pot ajudar a desxifrar l'ibèric, sí. Amb epigrafia comparada, tenint en compte que es van utilitzar sobre els mateixos objectes per les mateixes funcions, doncs pot ser útil veure si realment podem arribar a treure alguna cosa. I un primer cas seria el cas del dòlium de Ruschino, a Perpinyà. Aquest dòlium és de finals del segle I, estava arrebossat, probablement per la tècnica podria ser més antic, de finals del III o de principis del II, ja s'utilitzava, doncs, dòlium en aquestes cronologies, en aquesta zona. I la gràcia d'aquest dòlium primer és que està sencer, i que porta el grafit ogei, que és aquest ogei, que seria una variant de l'orquei que hem vist de la base vigesimal del sistema de numerals ibèrics, que seria 20. En aquest cas seria un calc del ogei basc, simplement li traiem l'aspiració, que sí que apareix en alguns dialectes. I el que podem veure és si realment això funciona, és a dir, podria ser la unitat. Normalment, en el cas llatí, les capacitats dels dòlies s'expressen en àmfores, normalment àmfores quadrantals de 26 litres. Per tant, això ens hauria de donar uns 520 litres. Podem arribar a demostrar o a validar, doncs, que és 20? En principi hauríem d'esperar aquests 520 litres, però realment la capacitat d'aquest dòlia, calculada a partir de les seves dimensions en diferents mètodes, doncs ens diu que és de,
d'uns 700 litres. Per tant, en principi, si fos la capacitat, no podrien ser àmfores quadrantals. Però bé, en tot cas, el que sí que vaig fer és recollir una sèrie d'òlies sencers de la península Ibèrica per veure si podíem arribar a alguna conclusió. Llavors, per exemple, aquí tenim el Tossal de Manises de 38 àmfores, el de la Salut de 31, el de Can Gèlia de 25. Com veieu, les dimensions van bé, vull dir que menys marca, doncs menys dimensions, menys volum. El de Santa Pola, doncs 23, i el de Badalona, doncs 17. I com suposo que podeu imaginar pel forat que he deixat, el de Perpinyà va bé, perquè ens queda entre el de 17 de Badalona i el 23 de Santa Pola. El que ja hem vist que no poden ser àmfores quadrantals. Aquí la gràcia ha estat que els llatins tampoc són àmfores quadrantals. Un cop calculades les relacions, el volum d'aquests d'òlia, doncs no donen àmfores quadrantals, donen tots mesures entre 27, 40 litres, segurament en funció del tipus d'àmfora que es feia, vull dir, eren mesures locals, no estava estandarditzats. Però bé, el que sí que ens permet veure de que la hipòtesi de que fos 20, doncs encaixa. Realment, si el d'oli de Perpinyà, en lloc de posar Oguei, portés una marca llatina 20, doncs estaria dins del rang del que esperaríem dels d'oli llatins. Un altre cas que us vull presentar és el dels Tituli Picti de Villetoulouse. En aquest cas, doncs, són àmfores greco-itàliques que venen de la Campània. Segurament són vaixells que han desembarcat a la seva mercaderia a Empúries i que un vaixell ibèric, doncs, ha fet un transbord cap a l'àrea de Narbona i això finalment ha arribat a Toulouse. El que és interessant d'aquestes marques és que són molt regulars. Porten un nom de persona, un signe CO, una primera quantitat, un signe TI i una segona quantitat. N'hi ha un que ja porta, realment és una inscripció híbrida, surt d'aquí un Quintus Ophelius, però les quantitats estan en ibèric. Un altre diguem, indici d'aquest contacte que s'està produint, en aquest cas en mitjan segle II, en un context segurament més o menys paritari entre comerciants, doncs bé, diguem, el comerciant ibèric té contacte amb comerciants llatins i pel que sigui en aquest cas ha optat doncs, per escriure en llatí el nom d'un dels comerciants itàlic. De fet, la resta, els que estan escrits en ibèric, doncs sembla que estava en el mateix cas. No? Són noms itàlics escrits en ibèric. Ceste, Sextus, Vinuci, Minucius, Babirqui, Fabricius, etc. En aquest cas, la informació és a nivell de lot, no és a nivell d'àmfora. Diguem, quan un nom es repeteix, normalment les quantitats també. Per tant, no, és una informació de grup de mercaderia. Pel que sabem de les quantitats, la segona, TI, és petita, va entre 2 i 8, mentre que la primera és més elevada, va entre 12 i 93. I ara la qüestió és què representen cadascuna d'aquestes quantitats. Llavors, la meva proposta ha estat doncs, de pensar que la quantitat petita és l'edat del vi, perquè en 8 de 15 casos aquest número és 4 i això coincideix més o menys diguem, amb la mostra que he pogut fer d'inscripcions llatines que tenen l'edat del vi, doncs que la majoria és 4. També n'hi ha de 3 i 5, però bé, diguem, 4 seria la més freqüent. Per tant, tot apunta que aquest TI ibèric hauria de representar el mateix concepte que en llatí es representa per A d'anorum, l'edat del vi. Mentre que CO, el que veiem és que la segona quantitat està inversa, és a dir, quan CO és més alt, TI és més petit i a l'inversa. Llavors, podria ser perfectament el nombre d'àmfores de cada lot, perquè se suposa d'aquell producte que és més valuós, doncs en tinc menys quantitat i a l'inversa. Això és una... Però bé, el que és interessant és que si busquem en el corpus ibèric, i aquest TI què vol dir? Tenim alguna pista, alguna paraula que encaixés amb aquest TI? I sí, l'hem trobat. L'han trobat en les esteles funeràries de Bicorp i de Terrateig, on s'expressa l'edat del difunt. I aquest element TI, doncs podria ser aquest TI Eike, que apareix aquí precedint a l'edat del difunt, o en el cas de Terrateig, doncs igual. Tenim la dificultat de que amb dues es llegeixen relativament malament, per tant, fins ara no havien sigut identificades amb aquesta lectura, però el que es pot reconstruir, sobretot el que és clar és que és TI. Per tant, aquest TI que serveix per indicar l'edat del vi, doncs també s'està utilitzant a les esteles funeràries per indicar l'edat del difunt. Tenim un tercer exemple de segon, que conegut només per dibuix, però que aniria en la mateixa línia. També tenim una edat del difunt i un element que comença a partir que el precedeix. Una última derivada d'aquest cas és que en un dels grups d'àmfores apareix aquest sacar,
que suposàvem que podia ser un nom ibèric d'algun dels comerciants que hagués intervingut en l'operació, però que en aquest context de vi vell sembla que és més interessant pensar que és l'equivalent de Vetus, que també apareix moltes vegades acompanyant el vi vell, bé sumat al A de Norum o bé de forma independent sense la A, no? I això ens aniria bé perquè Sacar és un dels elements que tradicionalment s'havia interpretat a través del basc, a partir del basc Sahar, que és precisament vell. Per tant, doncs, tot encaixaria. Bé, i ara ja passem al primer cas, diguem, geogràfic, que és el de la Cerdanya, que és un corpus epigràfic espectacular. Tenim 51 roques amb més de 200 inscripcions. Aquí tenim una d'Oceja, una de G, aquesta és la d'Er, la de G, la de Gils, la de Volví. En veig, com veieu, són roques exentes, no són abrics, són esquistos, que són relativament durs i que es conserven bé. Probablement que n'hi hagi tantes a la Cerdanya és en part un fenomen geològic, perquè aquestes roques resisteixen bé l'erosió, i en canvi, doncs, a la resta de la península ibèrica, que només hi ha 10 roques i 35 inscripcions, probablement n'hi hagués hagut més, però en ser roques sedimentàries o calcàries s'han erosionat, s'han perdut. I només es conserven aquelles que estan protegides en abrics. Pel que fa al contingut, doncs, suposem que són inscripcions, la major part, com a mínim, religioses o votives, i que, per tant, doncs, esperaríem trobar-hi noms de divinitats. En principi, donat que el conjunt de divinitats és petit i el de persones que fan les dedicacions és més gran, doncs probablement doncs, aquells que repeteixen més haurien de ser les divinitats, com pot ser aquest de cas de Garde, que repeteix 4 vegades, o el d'Ocal, bueno, que el teníem 3 vegades, però que ara fa unes setmanes han passat un altre, per tant tenim un altre Ocal. Dual, en aquest cas, és el primer dual, clarament dual, per tant el tenim a les dues fases. Artiunan, Ticanal, 3 vegades, Balcar, o la seva variant Barcar, també dels dos són 4 vegades, més Teleus, bé, tenim alguns més. Bé, la gràcia és que no només es repeteixen aquests elements, sinó que tenen una certa coherència morfològica, és a dir, que si esperem que són dedicatòries a divinitats, esperaríem que anessin amb el mateix morfema. Normalment hauria de ser el de datiu, destinatiu o algun d'aquests, no? I si ho trobem així, no? Doncs aquí tenim el morfema E, que ja per altres indicis s'havia suposat que podia ser el de datiu, i és el que acompanya doncs, aquests elements principalment, o el morfema R, doncs, també i en menor mesura doncs, Ike o K també s'utilitza en aquest cas. I, a més, s'assembla, alguns dels noms que hem vist s'assemblen. Molts d'ells acaben per alt, que és un final ibèric poc usat. Per tant, és significatiu que aparegui tantes vegades en aquest cas. El cas de Ticanal és el més clar, perquè Tican ja és un element un formant antroponímic que teníem, ja coneixíem per altres inscripcions. Tenim aquí l'Urdal, o local que hem vist, o aquest Edagardel, que segurament té a veure amb el Garde que hem vist abans. I fora del context rupestre també tenim aquesta campaniana de Sant Sebastià de la Guarda, en què apareix aquest bascal, que probablement doncs, tingui relació amb el basquer i endoso aquità, que també és una divinitat que coneixem. Urdal, que és el que més es repeteix, però no a la Cerdanya. De fet, apareix 9 cops a l'abric del Tarragón, a València. I a l'Urdal, i que aquest és, que és el de la Cerdanya, que va aparèixer posteriorment. I també es pot relacionar amb una divinitat bascona, la divinitat bascona Urde, que va aparèixer a Muzqui. També, més o menys, tots són de la mateixa... De fa 10 o 12 anys van aparèixer totes de cop. I aquesta divinitat, bueno, com hem vist a l'alt final, ens permet pensar doncs, que aquest Urdal ibèric està basat en un Urde que no tenim documentat en ibèric, però que probablement és el que sí que veiem en l'escripció bascona, bueno, l'escripció llatina, però de la zona bascona, en què hi ha una divinitat que és Urde. Bé, i això com acaba? Doncs acaba en que la gent acaba utilitzant el llatí, però no per seguir fent inscripcions religioses. Sembla que en un moment donat, amb la llengua ibèrica, doncs, s'acaben les inscripcions religioses. El que veiem primer és aquesta inscripció dels quaturbirs de Llívia, Bela Gaisco Filius, Bela Bastobles Filius, Adinerdil BTP Filius, Corneli Erdoildir Filius. Veiem que tots els pares tenen nom ibèric, només n'hi ha un que ja té el nom, ja s'ha canviat el nom, Corneli, ja s'està preparant pel que ve. Però el que és important és que veiem que són ibers i són quaturbirs. És a dir, estan
són probablement la primera generació d'aquaturbirs del municipi de Júlia Líbica, que és un cas excepcional. Realment, trobar quatre aquaturbirs de la mateixa generació en una inscripció és únic, no n'hi ha cap altre cas de la península Ibèrica, i en aquest cas els tenim a Llívia. A més, aquests noms ens permeten relacionar-lo amb els libenses de la turma saloitana. El Bastoblés té, diguem, relació amb el Bastoguites libense i el mateix amb el Adinildir, amb Adimels, no? Però això és un canvi, Diguem, aquesta inscripció marca el final de la realització de les inscripcions rupestres. Ja no només és un canvi lingüístic, aquí també hi ha un canvi ideològic. Aquesta gent que està canviant, s'està fent el camí cap a la ciutadania romana, també deixa d'alguna forma d'adorar els déus antics, perquè a partir d'ara això ja no ho trobarem. I passem a Badalona, a Baitolo, suposo que la coneixereu també per Baetolo. Però en aquest moment crec que el nom correcte hauria de ser Baitolo, almenys és el que posa a les monedes. De la mateixa manera que hem vist que els magistrats de Llívia eren ibers, probablement, tot i que en el cas de Badalona no ho tenim documentat, passés el mateix. Per això van fer-ho en ibèric, per això ho van fer en escriptura ibèrica i van utilitzar la simbologia ibèrica. No? On sí que sembla que els podem tenir documentats és a Empúries, perquè aquí tenim magistrats monetals, tenim Iscarbeles, Hildir Arquer, Atabels i Tiberi. Tenim el mateix cas, tres ibèrics i un que ja comença, un que ja s'ha canviat el nom a llatí. Però tenim els quatre magistrats, probablement en aquest cas no coetanis, però vindria a ser el mateix cas. I en el cas de Badalona, pel que fa a l'epigrafia, en principi cal dir que també no només els magistrats, sinó que la població hauria de ser majoritàriament ibèrica, perquè el que trobem aquí és epigrafia ibèrica. Tenim ja 72 inscripcions a Badalona, només 5 són del Turó d'en Boscà, 52 són del Turó d'en Rosers, de la ciutat de Badalona, i algunes altres amb els suburbis. De fet, tenim més inscripcions a Badalona que a Ullastret. Bé, fins avui, perquè crec que en tenim alguna més Ullastret que està a punt de venir, però va, frec a frec, estem frec a frec. Seríem el quart, vull dir, darrere de Zaila, Serún i Llíria, estaria Badalona i Ullastret. Bé, de Badalona tenim una inscripció molt interessant, que és aquesta àncora. En principi aquesta àncora no va aparèixer a Badalona, però porta la inscripció a Baitolo. Aquesta àncora procedeix d'un lloc indeterminat de la Costa Brava, va acabar la col·lecció Guerra de Roses i ara està cedida al Museu de Badalona, la podeu veure. I bé, diguem que el fet en certifica la participació dels ibers en el comerç marítim, noliejant vaixells, fent d'armadors, cosa que ja sospitàvem pels derelictes, no?, del cap de vol o del calacativa 1, que documentaven aquesta tècnica de construcció de vaixells indígenes, de fons pla, apte per navegació fluvial o de maresmes, de cabotatge. I pel que fa a com hem d'interpretar aquest Baitolo que apareix a l'àncora, tenim dues vies, la via grega, on apareixen majoritàriament noms de divinitats, o la romana, que apareixen noms d'armadors. En aquest cas, aquí us poso un parell d'exemples grecs, d'era o sota era. En el cas que ho féssim així, Baitolo és el nom de la ciutat, però també és el nom del riu proper, podria haver-hi alguna divinitat associada al riu, és una possibilitat. Jo crec que la que ens tocaria és el model romà, que és que fos l'armador. El que passa que Baitolo com a nom de persona tampoc no té sentit. Per tant, si realment fos l'armador, hauríem de pensar que és una iniciativa municipal o està inspirada pels mateixos que estan emetent les monedes. Bé, no podem descartar que sigui una iniciativa privada i que fos el nom del vaixell fent honor al port base, però vaja, jo m'inclinaria per l'anterior. Una altra inscripció que és interessant és aquesta tortera que ha aparegut a la plaça de la Vila Romana el 2006. Va aparèixer en una zona de Sitges, amortitzades entre el 40 i el 30 abans de Crist. En principi, estan al mig de la ciutat. Probablement corresponen a algun tipus d'establiment rural ibèric que va quedar integrat a la ciutat. I la ciutat se'l va acabar menjant en algun moment de la seva expansió. El que és interessant és que el text d'aquesta tortera és pràcticament idèntic al text d'una inscripció rupestre de la Cerdanya.
Neitin Junstir, Barbien Quite, Busquei Quite. Hi ha un element, tercer element, que la de la Cerdanya té, que aquí no hi és, però bé, en principi cal pensar que no es tracta d'una dedicatòria entre persones, sinó que és una tortera que s'ha utilitzat algun culte. Un culte equivalent al mateix que podia passar, que es podia fer amb una roca a la Cerdanya. Ceretans, leietans, doncs fent el mateix culte. No? Aquest cas seria el desè Neitin Junstir que tenim. En el mapa els veieu els punts blaus. La gràcia és que el Neitin Junstir és característic de l'Ebre cap a dalt. De l'Ebre cap a baix, de moment encara no en tenim cap de segur. Sí que tenim Junstir, que apareix molt a les làmines de plom, però Neitin Junstir és típic del nord. La hipòtesi és que Neitin sigui el nom de la divinitat, sigui aquest Neton que esmenta Macrobi, probablement un Júpiter solar, com no, que era dels excitants de Granada. No? I bé, acabem doncs amb Luqui i Borqui, que són productors de vist. Aquest va aparèixer, bé, Luqui és la forma iberitzada, ja ho hem vist també en el cas de Noemi, que ens ha posat algun cas, doncs, que és la forma de Luquius. Va aparèixer la mateixa sitja que la tortera. Cal pensar que aquest establiment rural doncs, també es dedicava a la producció de vi, i que bé, seria el mateix cas que el Borqui d'Iluro, que vam publicar amb la Marta ara fa un temps, i que és doncs, la versió del Porcius, no? Del Porcius que a Badalona doncs, té el seu equivalent, Marcus Porqui, el famós Marcus Porcius, el productor de vi, i bé, probablement aquest és un Porcius anterior, de saber doncs, si relacionat d'alguna forma amb aquest. I pel que fa a productors de vis, doncs, tampoc seria cap excepció. Tenim Laietana 1 amb segells ibèrics, tenim també Quiterior 1 amb segells ibèrics de principis del segle I o potser fins i tot de finals del II. Vull dir que bé, productors de vi ibèrics n'hi va haver, segur. I a Badalona tenim possiblement que és la darrera inscripció ibèrica, la inscripció ibèrica més moderna. És una terra sigil·lata itàlica del darrer quart del segle I abans de Crist. També és la versió de John Luqui, en aquest cas amb una N final, que suposem que és el genitiu ibèric. I bé, el fet que n'hi ha d'altres que podien ser també d'aquesta època, però que aquesta és la que millor, que és segur, amb segur ibèrica i amb segur d'aquesta cronologia. No? I el que sí que podem dir és que hi ha un trencament. O sigui, en el moment que passem a època augustal, comencen a aparèixer les terres sigil·lates, doncs l'epigrafia ibèrica desapareix. Eh? És una cosa relativament abrupta. I l'últim cas doncs, és el de les esteles de Badalona. Són, probablement, siguin les més antigues del corpus, per la seva paleografia podien ser del segle II abans de Crist, però van acabar amortitzades a mitjans segle I abans després de Crist a la claveguera del Cardo Màxim. Queda clar que això no ho fas amb l'estela del teu besavi. Segurament en aquest moment, doncs, pels habitants de Badalona, de Baètolo, i en aquest cas ja probablement ja podem dir que és Baètolo, doncs ja han perdut la connexió amb el món ibèric. No? Aquestes, les persones esmentades i la cultura ibèrica en general segurament ja no els hi mereixien cap tipus de respecte. I pel que fa a les conclusions, el que ja hem parlat, no? Més conflicte que no pas contacte. No? Tot i així, a Badalona, en els tres primers quarts, el que documentem és que encara s'està utilitzant majoritàriament la llengua ibèrica, encara que alguns personatges, no molts, un 5% més o menys, els números que he fet, doncs sí que s'estan canviant el nom. Amb l'arribada d'August i la Terra Sigil·lata desapareix per escrit l'ibèric, que el suposa doncs, que la gent seguiria parlant durant algun temps més, però per escrit ja no la documentem més. La inscripció dels quatre orbits de Llívia ens indica doncs, que les elites ibèriques estan passant al llatí, segurament amb el seu camí cap a la ciutadania romana. I aquest canvi, almenys a la Cerdanya, ens està indicant doncs, que no només afecta a la llengua, sinó també a les creences, ja que es deixen de fer textos culturals a les roques. Per tant, al segle I després de Crist, doncs, el canvi ja s'ha completat, viuen i s'organitzen com a romans, porten noms romans, escriuen i parlen llatí, ja no adoren els vells déus, són romans. I moltes gràcies. Bé, el cercle s'ha trencat, s'ha tancat. Heu vist com funcionen aquestes llengües, les dificultats que hi ha, però sobretot les novetats que hi ha.
O sigui, el que heu sentit de Badalona no us ho hauríem pogut explicar fa 5 anys, això és evident, i que, a més, s'ha introduït un altre tema que potser haurem de tractar en algun moment, que també és aquesta arqueologia subaquàtica i el que ens proporciona. O sigui que a Catalunya hi ha una sèrie de novetats importants que no només afecten el paleohispànic, sinó que s'han trobat àncores etrusques, la qual cosa és important, escrites. Per tant, és un joc important que hem de plantejar, que aquesta Mediterrània que veiem ocupada pels romans per la seva taca d'oli a gran velocitat, potser no van ser tan ràpids. És a dir, va haver-hi un període de convivència que em sembla que és el que ha quedat clar. De conflicte, no crec que hi hagués un conflicte en què els romans tinguessin una oposició declarada, perquè la gran diferència entre la romanització i altres formes de colonització és que quan els romans posen el peu a alguna banda, allò passa a ser Roma i és la població indígena la que ha de pactar amb ells. O sigui, aquest concepte jurídic de possessió d'un territori és un concepte molt important. I el romà, què els hi va fer? Doncs en realitat beneficiar-se. Quina és l'excusa oficial? Ho diu la mateixa Eneida. Imposar el costum de la pau. Naturalment, tots sabem que el que acompanya la pau, sí. I naturalment ho heu vist com evoluciona, com es van pacificant, fins que no s'acaben de distingir i arribem al que diu el segle IV Rutili Macià, que és un senador de la Gàlia que està fugint d'Itàlia perquè hi ha una gran intranquil·litat a Roma i diu que Roma va fer de tots els pobles una sola pàtria. És molt bonic de dir-ho, però el camí de fer una sola pàtria de tants pobles és la que heu vist aquí i és veritablement un camí agitat, és un camí difícil i, sobretot, la gran pregunta. Depenem de l'epigrafia. L'ibèric continua. Hi ha qui diu que sí, que els autors cristians apareixen elements que podrien ser de permanència d'una llengua ibèrica. Passa, mirem les llengües ameríndies i pensem fins a quin punt, malgrat l'oficialitat del castellà, les llengües ameríndies, sense estar escrites, continuen pervivint. No podem pensar que aquests pobles eren diferents. Per tant, són totes aquestes reflexions socials que hem de fer de tant en tant, evitant els paràmetres massa moderns que serien anacrònics, però crec que els dos participants aquesta taula rodona ens han il·lustrat perfectament com, amb prudència, distància, però sobretot amb coneixement, es pot arribar avançant al nostre camp. Hi ha algú que vulgui intervenir? Has dit que el nom de Llunstir apareix a la part sud, ja no apareix gaire o no apareix. En canvi, doncs, el trobem escrit a la part grega, escrit en grec. A la part grega el trobem escrit doncs, el nom de Llunstir, en aquest cas, o sigui, el coll. Per tant, si hi ha influència d'aquesta divinitat o d'aquest nom posat en aquella banda. I no sé si també en algun altre lloc crec que també he llegit que també apareix la paraula Llunstir en aquella banda. Només era això que dir-te... Sí, no, el que he dit és que el Neitín Llunstir... O sigui, el parell Neitín-Llunstir és només del nom. Ah, no, la part dels dos sí, però la part d'un... Llunstir sí, que els punts en rosa, aquells sí que n'hi ha apareix... tot arreu, i especialment al sud, perquè hi ha molts ploms on apareix. Exactament. I un altre per la senyora Noemí, que has dit que el llatí ja s'havia de parlar bé, no? Aleshores, el llatí que van portar els romans en el 218 abans de Crist, aquest no era el llatí clàssic, que devia ser un popurri de les llengües que es parlaven a Roma.
però ja no era el llatí clàssic. Per tant, aquest llatí normal, o sigui, normalitzat llavors per l'exèrcit, és el que ens va a passar a nosaltres a les nostres llengües preromanes. És obvi que a Roma no hi havia un institut d'estudis catalans que s'encarregués de codificar la llengua i, per tant, la variació lingüística devia ser brutal, per dir-ho col·loquialment. Però sí que les fonts aspiren, o els gramàtics, els rètors, no? Aspiren a un model de llengua que en el fons és unitari i sí que es parla del bon llatí i del mal llatí, no? Del sermo latinus i del sermo rusticus. Vull dir, que sí que hi ha en les fonts constantment aquesta contraposició de quin és el bon llatí i de quines altres formes de llatí que òbviament es parlaven i que les llengües romàniques venen d'aquestes altres maneres de parlar, però que en certs contextos calia evitar. I no, jo l'únic que volia posar de manifest són, si es vol, una sèrie de... Bueno, jo he parlat com del desplegament d'una ideologia lingüística que comporta de retruc certs prejudicis lingüístics, estigmatitzant unes formes de parlar perquè no es corresponen amb estrats socials afavorits o perquè són maneres de parlar de gent que tenia altres llengües maternes, i en canvi l'exaltació doncs, d'una forma de parlar que és la forma a la qual tothom ha d'aspirar. Sí, nosaltres diem Cicerone i en canvi sabem que era Quíquero, el nom de la persona. Imagina't que era Quíquero, Cicerone que diem ara, quina diferència hi ha? Com ho deien els romans que van arribar aquí? Clar, no ho sabem. No, no, que la variació existia és obvi. El que passa és que està, en certa manera, no sé si estigmatitzada, però vull dir, el que es desprèn dels textos és que aquesta variació era millor evitar-la, no? Vull dir, les obres de gramàtica sovint el que fan és això, dir això no s'ha de dir així, s'ha de dir així, en tal lloc en diuen així, però la manera correcta de dir-ho és aquesta altra. Jo ja em demano jo mateix, com que el Marc havia sortit i anava a preguntar. Bueno, en primer lloc, felicitats a tots dos, n'he après moltes coses i m'ha agradat molt. Per la Noemí només tinc, no una pregunta, però seria interessant algun dia veure en aquesta historiografia del domini o no domini del llatí sobre les altres llengües l'origen de cadascun dels autors moderns que parla d'això, perquè a nivell hispànic o anglosaxó la visió sobretot és de no domini, no imposició, i tinc la impressió que en el món de les llengües minoritzades on ens trobem, la visió és una altra. I no té res a veure amb el món antic, té a veure molt amb el món nostre i sempre és una cosa que m'ha cridat l'atenció. Sí. No? A veure, jo a vegades he parlat amb galesos i els galesos veuen d'una altra manera, no? I te n'adones que segurament doncs, és una mica el nostre referent. Però diria que és belga, no és francès. Sí, per això vull dir que estaria bé un dia veure si hi ha una relació, un estudi historiogràfic, vosaltres que sou experts, perquè jo crec que hi ha una certa relació, no? Perquè la percepció nostra és molt diferent, per exemple, que la percepció d'un castellano parlant. Que... Sí, perquè tothom aplica la seva experiència com a bueno, parlant, no? Vull dir... Ja es va dir que no s'havia imposat mai el castellà a Amèrica. De tota manera, lingüísticament, les últimes aportacions desmenteixen molt el que hem cregut sempre. Jo soc d'aquí, visc en un ambient més gran, després hi ha un ambient més gran que és Europa, és a dir, Catalunya, Espanya, Europa, el continent europeu, el món occidental, i jo tinc un nucli, m'identifico amb el meu nucli i tot el demés m'envolta, és mentida. El més petit està sempre al marge, això s'ha demostrat sempre, que és centrífug. La unitat més petita és projectada sempre fora del cercle i qui ocupa el centre del cercle és aquella que, quan parlem així, és aquella que ens embolicaria. No, aquella que ens embolicaria està al centre i nosaltres estem al marge. Això és una cosa molt interessant dintre dels estudis lingüístics moderns que han demostrat que, sobretot per les llengües minoritàries, tenen una tendència extraordinària a resultar marginades. És una cosa interessant. Això justifica, per exemple, de vegades el creixement de l'anglès. Per què? Perquè cada vegada és més central i cada vegada es van marginant. S'ha marginat una llengua de cultura universal
fins i tot com a llengua diplomàtica, que és el francès. Aquestes coses s'han d'anar veient perquè realment al veure els estudis de lingüística moderna i l'evolució de les llengües en contacte ens permet veure també el que passava a l'antiguitat. O sigui, tots aquests grups que identifiquem com resistents o tradicionals, si ho diria millor, són marginals, cada vegada més marginals. Moltes vegades perquè són molt marginals deuen fer molt soroll de presència. Vull dir que és una cosa que hem d'anar marcant en aquest estudi perquè el que és evident és que les llengües en contacte evolucionen sempre tota la història d'una certa manera. I pel Joan li volia comentar, perquè ja que parlaves de la Cerdanya, bon, sempre hi ha novetats, perquè no pareu, però és interessant remarcar això, que també aquest canvi es veu molt a les pautes de poblament, que coincideix força al final d'aquesta escriptura ibèrica amb també la final de la major part dels jaciments, diguéssim, ubicats o de tradició indígena, tot i que la mateixa escripció d'Oceja també fins a cert punt t'està indicant que aquests quatibres encara li donen un cert valor a aquell espai. Per tant, allò encara té una certa pervivència. I, bueno, i tu ja saps també que hi ha algunes que heu publicat vosaltres mateixos, algunes inscripcions llatines, o sigui, no deu acabar del tot, sí que és veritat que és un daltabaix molt notable. Sí, hi ha algunes llatines, però la majoria són... Crec que eren del 3 o el 5, no? Aquella que van publicar. Sí, sí, era... Hi ha un gap immens, vull dir que... I després hem d'esperar al segle XIX per començar a trobar un número similar d'inscripcions. Sí, realment la d'Oceja, la dels Quatorbirs, sembla que és com si diem, va, fem l'última, no? És... L'últim respecte per la tradició dels pares o dels avis, però després dius, bueno, sembla que ja no... Ja si n'hi va bé, n'hi va bé el fòrum, que suposo que les acabaran trobant, no? I ja seran en llatí i seran ja... Va sortir una al fòrum de llatina. Ah? Una. Molt bé, gràcies. Només assenyalar que els romans van adaptar la seva llengua, però van respectar i continuar amb molta toponímia. De ciutats, Barquino, per exemple, Barquino va evolucionar a Barcelona, Tàrraco, Bèdolo, Badalona, i amb rius, Iberus, era l'Ebre, oi? La toponímia romana major només és en València, que és València, i Pollença, Polèntia, i Palma, oi? Però la major part de ciutats antigues conserven el nom ibèric a través del llatí, evolucionant a través del llatí. Sí, sí, és correcte. Molt bé, doncs abans que ens facin fora, intervens l'últim, perquè abans que ens facin fora... Molt ràpid. Una cosa que m'ha sorprès molt, crec que era la teva presentació, Noemí, era el tema de que els nois romans estudiaven amb mestres etruscs en el principi, quan jo sempre havia pensat que havien sigut sempre grecs. No, no sé si ho he entès malament o realment és així. No? M'ha sorprès perquè normalment la cultura que encara és, que està sotmesa però superior a la del dominador, pues, bueno, està clar que era el grec en aquella època. Les matemàtiques, el trivium, quatrivium venia dels grecs, de fet, geometria, tot el que vulguis pensar del món original grec era molt superior al romà en aquest sentit, no? Els romans eren bons enginyers i altres coses, i bons militars, però no això, no? Pues l'altre tema, el de l'anglès, i acabo ràpidament, i perdó, l'anglès, avui dia l'anglès s'està imposant totalment. Per què? Per la ciència i per l'economia, i no s'imposa per la força, en principi, de les armes, no? Sinó que s'imposa per altres raons. Està tenint una... En aquest cas, el dominador té una superioritat cultural respecte als dominats, cosa que era una mica el món romà, era una mica al revés en aquests dos casos. I acabo per... En el cas de l'etrusc, diria que és una notícia aïllada, però és Libis el que diu. Diu que en les generacions anteriors a la seva... els nens aprenien l'etrusc com ara, és a dir, com en l'època de Livi i el grec.
però no, diria, no crec que hi hagi gaire més... No, hi ha més notícies, hi ha algunes inscripcions de Tarquínia, sobretot, alguna escrita en llatí que recorda fets històrics etruscs, molt discutida, la va publicar Mario Torelli, però diem una cosa, Roma va ser dominada pels etruscs, no ens enganyem. No ens enganyem. Quan aprenen etrusc per la tradició és que els reis de Roma són etruscs. Clar. La reacció de Roma es produeix amb Servituli, que és una reacció dels marginals. Però Roma és una ciutat etrusca durant molt temps, no ens enganyem. I és normal que els que parlaven aquest dialecte que era, es deia llatí, que encara no era majoritari, aprenguessin la llengua del dominador. Això és normal. Amb Servituli es produirà el canvi. És un canvi que ha estudiat molt bé Fausto Zevi, que és una revolució de la Roma fora de les muralles envers la Roma dintre les muralles, que era etrusca. Tots els comerciants que estan a l'entorn es revolucionen contra la dominació etrusca. Aquests comerciants n'hi han de púnics, n'hi han de grecs, n'hi han de llatins de l'entorn, de molts llocs, i aquest popurri que són aquests comerciants són els que enviaran fora la monarquia etrusca. És a dir, de nou els diners, fan sense cap guerra. Vull dir que és més clar que... Bueno, els romans van combinar totes dues coses. Totes dues coses sempre. Bé, senyors, gràcies per la vostra assistència i continuarem, esperem, l'any vinent.